La font de la vida és una pel·lícula on es mostren tres moments diferents en el temps. D'una banda està el present, on Thomas, un investigador, intenta buscar la cura del càncer per poder salvar-li la vida a la seva dona, ja que ella també pateix aquesta malaltia. Ell pensa que el càncer és només una malaltia i, per tant, la mort té cura. En canvi, la seva dona creu que la mort és part de la vida i que si et toca no té solució. Aquí podem veure com Thomas intenta donar resposta a la mort mitjançant la ciència i l'experimentació, mentre que ella intenta donar resposta a la mort a través dels mites i de creences sobrenaturals. Un dels experiments que va fer va ser intentar provar un medicament que provenia d'un arbre en un mico que també patia càncer. Aquest medicament va tenir un efecte molt positiu en el mico i, per tant, van voler seguir experimentant per aquest camí. Però abans de continuar apareix el concepte de la reproductibilitat, el qual es basa en comprovar que ha funcionat de veritat i que el que ha passat no ha sigut coincidència abans de continuar. Finalment, la dona mor, però just abans li demana al seu marit que acabi d'escriure un llibre que ella va començar a escriure. Amb la paraula acabar s'està referint a dues coses. Per una banda, que acabi d'escriure el llibre i per una altra banda, que acabi de superar la seva mort. També es mostra la conquesta d'Espanya. En aquesta part, el que es busca és comparar la conquesta d'Espanya amb el càncer. Quan es conquereix Espanya, s'acaba amb aquell regnat, però no amb el país. Igual que el càncer pot acabar amb un cos en un moment determinat, però no amb la vida d'aquest. Per tant, una cosa no arriba al seu final i desapareix. Per últim, a la pel·lícula també es representa el futur, on hi ha un arbre, anomenat arbre de la vida, que dona la vida infinita. També hi ha un estel que es diu Xibalba i quan explota torna a la vida, la qual cosa proposa un canvi de paradigma científic. Això també té relació amb la idea de que una cosa no arriba al seu final i desapareix per sempre.